Tal com ens avançàvem, el Marià Roig ve al Tu Anuncies com a mesura desesperada. Assegura que la justícia li acabarà traient la seva filla i no pot fer res per evitar-ho. Ell està separat, té una filla i la custòdia va recaure en mans de la seva mare, una mare que segons ell no estava capacitada per tenir la custòdia de la seva filla i ara la justícia sembla que li dona la raó. El que passa és que podrien ingressar la seva filla en un centre de menors en lloc de donar-li la custòdia al seu propi pare que la reclama. Avui ens acompanya el Marià Roig, pare que demana aquesta custòdia. Molt bona nit. Bona nit. També tenim amb nosaltres en Joan Lluís González, l'advocat que porta el cas del Marià, i el Joan Martos, president de l'Associació de Pares de Famílies Separats de Catalunya, que ja ens havia acompanyat alguna vegada aquí en el Tu Anuncies. Hola, bona nit. Gràcies per venir, molt bona nit. Marià, expliqui'ns una miqueta la situació com comença. Aviam, porto 3 anys intentant recuperar els meus fills. Tinc una nena de 8 anys i un nen de 2 anys. La situació comença amb el camí sempre que passes pel jutjat, on el jutge determina qui tindrà la custòdia. Amb aquest sistema on hi ha aquesta discriminació que diuen positiva, estem els pares discriminats quan sempre s'atorga la custòdia per defecte a la mare. Això provoca a vegades moltes injustícies, quan no es valua qui dels dos cònjuges potser estigui més preparat per tindre els nens. Els seus fills tenien un vincle molt directe amb vostè, més potser que amb la seva mare? Això mateix. I això no es va tenir en compte? Clar, jo sóc la que la portava al llit a dormir, a explicar els contes, preparar el sopar, el bany, tot això, mentre que la mare no hi era a casa. Clar, la nena té molt vincle amb mi. Quan vam fer la separació ella ho va patir molt. Ella volia estar amb el pare, no amb la mare. Això no es té en compte i a partir d'aquí comença un llarg camí de lluita per aconseguir la custòdia. Però és molt difícil, és molt difícil. El pitjor de tot és que vostè denuncia que la mare no tracta bé la seva filla, que la té abandonada, que fins i tot veïns han denunciat que realment l'han vista pel carrer caminant sola, que no té una atenció com Déu mana. Això mateix. Hi ha moltes denúncies, he posat moltes denúncies de maltractaments tant físics com psíquics. Maltractaments físics a quin nivell? Físics a nivell de... Això està encara al jutjat, no? La nena l'han vist, o sigui, han vist la mare portant a la nena agafada pels peus i arrossegant-la pel carrer, tocant el cap a terra, això durant 200 metres. Aquí van sortir molts veïns al carrer, la fornera, la que té un bar, tots han sortit al carrer cridant, la nena cridava, mama em mataràs, mama em mataràs. Això... Vostè suposo que com a pare això... Clar, jo no ho va patir moltíssim. Clar, perquè a més jo no ho he vist, m'ho expliquen a mi, no? Jo vaig tindre que posar la denúncia perquè, clar, era molt greu això, no? Això es va fer un judici, aquest judici el van absoldre per falta de proves, està apel·lat i encara la cosa no sabem el resultat final, no? Tot això va intervindre els serveis de l'EAIA, que són els psicòlegs de l'Ajuntament. Els psicòlegs, com tot el sistema, doncs favoreixen sempre a la mare, i sempre estan al factor de que la mare és l'important i el primer. I costa molt poder demostrar que això no és així. A més, estan al seu despatx, no es belluguen, no busquen informació, no comproven les coses, ells no són detectius, diuen, i no tenen que fer això. I ha arribat a un punt en què la nena realment està molt malament, perquè potser arribarà a autolesionar-se, perquè ho ha intentat diverses vegades, té problemes a l'escola, la nena queda abandonada al carrer. Més d'un cop a mi me l'han portat, jo tinc una botiga, i m'han portat a mi, senyors i senyores, m'han portat a la nena que l'havien trobat sola pel carrer. Jo això ho he denunciat, als Mossos moltes vegades. A l'EAIA al final ha intervingut perquè el fiscal els va dir, escolteu, poseu-vos a les piles perquè això no pot ser. I aquests de l'EAIA el que han fet és, al final, la decisió que prenen és que la mare no està capacitada per tindre la nena, però el pare tampoc. La portem a un centre de la Generalitat. Això és l'amenaça que m'han fet, perquè, no sé, sembla com si fos un càstig, no? Un càstig per la nena i un càstig per mi, no? Per què li diuen que vostè no està capacitat per atendre la seva filla? Doncs una de les coses que m'han arribat a dir és que amb les denúncies que jo he fet als Mossos per abandonament de la menor, he portat a la nena als Mossos. L'he portat com a prova... Com a prova que la seva filla havia arribat a mans seves, perquè després això arriba a un judici i ja tornem a ser, no n'hi ha proves perquè la mare dirà que sí que l'ha tingut. Jo he tingut que portar la nena. Doncs a l'EAIA això m'ho tenen encara i em diuen, tu no tens que portar la nena perquè això li pot afectar psicològicament. I però escolta, què vols que faci?
Senyor Joan Lluís González, quins passos es poden seguir en aquest cas? El Marià com ha de lluitar davant de la justícia? Bé, el Marià té una situació força complicada. Des d'un punt de vista jurídic, la situació d'ell és dificultosa, perquè es planteja una situació en la que ell demana la guarda i custòdia per ell mateix de la nena i poder fer-se càrrec ell de la nena i del nen, perquè tenen dues criatures. Clar, es planteja una lluita molt ferotge entre ell i la mare i això genera una situació en què, segons les entitats públiques, genera una situació de desemparament pels menors. L'entitat pública, en aquest cas, valora més la intenció, la intervenció per protegir els interessos del menor i entén que l'única manera que té d'intervenir i de protegir els interessos del menor és traient-lo de la seva guarda i custòdia i portar-lo a un centre. És millor llavors tenir-lo en un centre... Ells creuen que és millor tenir-lo en un centre de menors abans que estigui amb el seu propi pare perquè tampoc el consideren capacitat per tenir la custòdia de la nena. No exactament, no es tracta que ells considerin una cosa o una altra, es tracta que no tenen ni els instruments ni els mitjans, és una opinió molt personal, però no crec que tinguin ni els instruments ni els mitjans per poder formar-se la convicció de forma adequada de què és millor pel menor, en aquest cas que estigui amb el pare o que estigui amb la mare. El que jo entenc en aquest cas és que aquesta falta de mitjans i aquesta falta de temps, de dedicació en un cas concret i l'aplicació del principi general fa que es condicioni i que la nena se retiri. És a dir, quan no pots estudiar un tema d'una forma molt precisa i pots anar al detall de per què s'ha arribat a aquest punt, acudeixes a principis molt genèrics o a situacions molt generals. Llavors, acudint a situacions generals, el que acostuma a passar és que la nena acabi en un centre, el menor acabi en un centre. Anar a pensar en qüestions generals quan es tracta d'una família, d'uns menors, sembla que no pugui ser. Que pel fet de que la Generalitat, l'Ajuntament, l'Estat no tingui prous mitjans per investigar realment el cas de com viurien millor aquests nens, que aquests nens acabin sense pare, sense mare i en un centre de menors... És molt fort això. Això és molt fort. És una injustícia total aquí. O sigui, sempre es parla del menor, no? Les prioritats que hi ha al menor. I el menor és l'últim que es pot tenir en compte. Sempre primer és la mare, la situació de la mare, i la mare, i tot passa per aquí. El pare no se'l té en compte. Dic, escolta, aviam, jo em puc fer càrrec dels nens igual com la mare. La mare treballa i jo treballo. Tenim el mateix horari. I per què jo no puc fer-me càrrec dels meus fills? Per què?